crec que la muntanya m'ha ensenyat a com viure apassionadament. M'ha fet com soc, m'ha fet conèixer, m'ha fet guanyar valors i altres les he perdut doncs, pel camí. La meva passió és escalar. Em vaig a dormir pensant en escalar i m'aixeco pensant en escalar. És que és la meva vida. A mi m'agradava escalar. Ho vaig provar i vaig trobar que era una satisfacció gran. No estava conscient de que estava trencant motllos. La gent no creia en nosaltres, que on van aquestes dues ties a fer l'Everest, perquè clar, la gent, l'Himàlaia, a fer l'Everest, no? Dues ties soles? Doncs no. No estava massa ben vist que les noies fessin esport, i muntanya encara menys, perquè la muntanya significava un excés de llibertat que no s'estava disposat a donar. Jo crec que el més important no és arribar al cim, no? Sinó intentar-ho i aprendre alguna cosa del camí.